Nova temporada de parelles lingüístiques. L'Oficina de Català de Lloret ha presentat una vegada més les més de 40 parelles constituïdes per la nova edició de la campanya del voluntariat per la llengua. Aquesta exitosa iniciativa és un senzill intercanvi entre dues persones, una que parla català habitualment i una altra que l'està aprenent. Durant 10 setmanes els dos companys es troben 10 hores i xerren de manera distesa. El voluntariat és un programa molt efectiu, o sigui que, a veure, siguem realistes, sempre hi ha parelles que no funcionen, perquè entre les relacions humanes, si no et caus bé amb algú, doncs difícilment quedaràs una hora a la setmana per parlar-hi, però en la majoria dels casos és un programa molt efectiu. Els aprenents, els que són alumnes nostres, ens ho diuen, quina diferència de només anar a classe, per més que a classe potencis l'expressió oral, que poder-te trobar amb una persona catalanoparlant i xerrar. Sí, funciona molt. Lloret s'acull al pla de voluntariat des de la seva creació, el 2003, i sempre ha tingut una bona acollida per part dels voluntaris i dels alumnes. En el cas del nostre municipi, fins i tot va acollir una prova pilot d'intercanvi interreligiós. El voluntariat entre comunitats religioses va anar molt bé, el vam fer conjuntament amb el PLA, que el Pla Local d'Acollida Ciutadania, i és una experiència també molt profitosa perquè aconsegueix posar persones en contacte que tenen una sensibilitat comú per la religió, però vista des de punts de vista diferents. En aquesta ocasió aquest programa no s'aplicarà, però no es descarta recuperar-lo més endavant. A la presentació de les parelles lingüístiques d'aquesta temporada, l'Oficina de Català de Lloret de Mar també ha organitzat una xerrada amb David Vila, autor de Verba non facta, un llibre de contes i relats breus que van llegir tant l'autor com els alumnes. I ho fa amb tanta punteria que el despertador s'està veient al cap de lleó que es passeja per voltant i que enrabiat salta sobre la tenda. Esberla, veu l'excursionista, fa un salt cap a ell, l'home intenta fugir i aleshores, en el precís instant, és que el lleó és a punt d'atrapar-lo.